Llegiré uns poemes de Nòmada. Nòmada és un llibre que parteix del mite clàssic d'Hèstia, que és la protectora de la llar, a la mitologia grega, i en aquest cas el que planteja és el desconcert quan surt del seu àmbit. Llegiré Tafaneig. Tafaneig és un poema que porta un vers de Jorge Luis Borges, de El Centinela. Sèiem en un cafè de Saint-Germain-des-Prés i tu deies alguna cosa així com «désolé». Però Maria Kodama, acompanyada d'un jove morè, parlava amb gent mundana de guanys editorials. Aletejaves mans com si espantessis mots. Bevíem clovades de pernot, destrobant-nos. Jo encara duia als ulls la ceguesa de Borges quan tu i jo ens vam besar de tornada en la foscor del taxi. Va ser un adeu somort, com si fos el d'uns altres, potser perquè no el creiem. Ninguno de los dos engaña al otro, pero los dos mentimos. Soc la vídua pobra dels teus versos. Distància. Vas morir-te i no em vas convidar. Amic, això no es fa una amiga. A on? A qui m'adreço ara que no hi ets per contar-te que també hi ha bruixes al meu poble, que avui he vist el color dels teus ulls en un cendrer, que he pintat amb grafits tots els carrers, que aquí també fa fred, que tinc una granota que es diu Pedra com el record de tu, padrenc, i que t'escric, o escric al buit, una primera veu per a mi sola contra l'oblit de Gàrgola Masella, i que em sento més viva, més lluny de tu que mai. El següent poema em va sortir d'una manera gairebé espontània quan intentava expressar el desconcert de la protagonista i va fluir la veu d'Alzheimer. Es titula «Molles de pa per al retorn». Aquesta casa no és la meva. Reconec els mobles, les portes, la catifa, l'olor, però aquesta casa no és la meva. Els dits transiten la polsina que ha recobert temps de viatges. Tota la pols sóc jo, cendra que s'ha instal·lat pels llocs que havien estat meus. O potser és la llum d'algun punt cardinal que encara porto als ulls, que tot ho desparença, com la mirada d'aquests que em furguen als armaris, que em regiren calaixos, que m'anomenen mama. Sec el sofà, m'estiro al llit, toco els llençols. Aquesta casa no és la meva. Un cos m'estreny, m'arrapa, un cos em diu «és casa teva, dona». I ja no sé si estic tornant d'un somni o és que un somni em somia. Sento que en algun lloc hi ha una rèplica exacta de la casa on habito i un altre jo recorre els objectes amics que li pertanyen. El món se'm fa bromall. Tot jo m'esvaeixo. Tinc por que algun ocell s'hagi menjat les molles del retorn.